Bueno, primer de tot, moltes gràcies, Marc, moltes gràcies, Frigit, per la vostra, per l'obertura d'aquesta jornada que especialment ens, bueno, em fa molta il·lusió. I també donar-vos la benvinguda a tots i totes a aquesta jornada, torno a repetir, sobre el mètode motivacional. Avui, tant la Núria Suárez, treballadora social, com jo mateix, Xavi Serrano, educador social, volem compartir amb vosaltres una experiència que pensem pot transformar el sistema penitenciari català i que principalment té com a objectiu millorar el vincle, l'adherència als programes de tractament i, al final, la reinserció exitosa de les persones privades de llibertat. Però, abans de començar, us convidem a relaxar-vos, a oblidar-vos un instant dels aspectes formals del que són les jornades i us convidem a que aquest dia sigui una descoberta per totes i tots vosaltres. Avui tenim l'oportunitat de presentar-vos la feina que hem estat desenvolupant un grup de professionals de diferents disciplines del sistema penitenciari. Com ha comentat la Brigitte, treballadors socials, psicòlegs, educadors, bueno, tot tipus de professionals. Bueno, i l'Oriol, el monitor de música. En aquesta jornada volem compartir una història que van començar el març del 2017, que ens varen proposar per millorar les entrevistes amb les persones privades de llibertat. L'intenció, l'objectiu, era millorar la vinculació amb els programes de tractament. Durant 3 anys vàrem treballar juntes per aconseguir aquest objectiu i ens vàrem formar per adquirir habilitats i tècniques, d'entre altres l'entrevista motivacional. Però va arribar el març del 2020 i amb la pandèmia pues, tot això es va aturar i es va suposar la pausa de la disseminació que es volia fer pels diferents centres penitenciaris d'aquestes habilitats i tècniques que havíem après. Avui, amb la normalitat establerta, la COP us volem compartir la feina que hem fet, les experiències i els aprenentatges que hem obtingut. La intenció és que tots aquests coneixements que nosaltres hem après puguin servir d'inspiració i que per als professionals que estigueu interessats del nostre àmbit. També voldríem avaluar si en el context actual doncs aquesta metodologia continua sent vigent o s'han de buscar noves alternatives que puguin millorar el nostre model de sistema de rehabilitació. De fet, la comunitat de pràctiques hem pretès això amb humilitat i aportant el nostre granet de sorra. Hem volgut ajudar a millorar el nostre sistema penitenciari. En primer lloc, volem deixar clar que l'èxit de les persones internes és l'èxit de tots nosaltres, professionals de l'execució penal. Quan aconseguim que una persona estigui motivada pel canvi, veiem que recupera l'autoestima i llavors és el moment en què, amb el suport necessari, és recuperable socialment i la podem orientar perquè tingui èxit. De fet, ens hem preguntat i ens preguntem com podem nosaltres realitzar l'encàrrec professional amb més garanties. I creiem fermament que la metodologia motivacional pot ser una eina molt valuosa per a aquesta tasca. Quan les persones ingressen en les presons, ho fan mitjançant una obligació. Ho fan des d'una sentència o un manament judicial. I sovint aquestes persones presenten molt fortes resistències a l'hora de vincular-se al procés de rehabilitació. Considerem que la metodologia motivacional pot ser d'ajuda i facilita a que l'intern pugui ser el protagonista del seu propi procés de canvi i que sigui una decisió i una motivació personal. En general, no tenim cap dubte de que totes les persones que treballem per a la reinserció ens sentim orgullosos en veure que els nostres esforços i dedicació es tradueixen en resultats positius per a aquelles persones a les que atenem. A la COP, a la nostra comunitat de pràctiques, partim de la base de que el canvi personal de la pròpia persona parteix de la pròpia persona i que sovint, per part dels equips de tractament, es realitzen tota una sèrie de plans de treball que l'intern no se'l fa seu ni se'l creu.
amb la metodologia motivacional busquem que l'inter, aquesta persona, esdevingui la protagonista del seu propi procés de reinserció i es pugui responsabilitzar del seu propi canvi. El rol del professional és guiar i acompanyar a la persona privada de llibertat en aquesta tasca des de les diferents disciplines que treballem. Sabem que les institucions penitenciàries no són necessàriament llocs molt motivadors, però per què treballem nosaltres a presons? Cadascú de nosaltres tenim les nostres pròpies motivacions personals per treballar en aquest àmbit tan especial. Però sí que estem d'acord en que generalment coincidim en que tots volem ajudar els altres. I sabem que la motivació és la clau de la relació d'ajuda que establim amb els interns. I aquesta jornada ens brinda un espai per reflexionar sobre com fem les coses. Perquè molt sovint passa desapercebut per fer únicament això que és urgent. Una de les novetats que us volem presentar avui és un document que hem elaborat amb un recull de casos pràctics relacionats amb la revista motivacional. Aquest document és una eina valuosa per als interessats en aprendre més sobre aquest mètode. Estem feliços de compartir que aquest document estarà a disposició de tots i totes vosaltres en el moment que hagi acabat la maquetació. La idea era tenir-lo avui per poder-lo compartir directament, però bueno, aquestes coses que passen, que a última hora pues, tenim algun problema amb la maquetació, però en principi es faran arribar a tots els interessats, tant els que esteu aquí com els que esteu a casa, i us el farem arribar. Us animem, doncs, a que un cop que el tingueu, a explorar-lo, aprofundir en els exemples, i no que són exemples reals i que il·lustren aquesta metodologia que hem fet servir i que veureu que pot ser aplicada amb èxit amb l'entorn penitenciari. La metodologia motivacional és una forma de treballar que els membres de la comunitat de pràctica hem triat com a professionals. Ens ajuda a connectar amb els interns, a crear l'aliança terapèutica necessària. És una eina molt potent que ens ajuda a que les persones s'involucrin en els seus propis processos. Tanmateix, no volem oblidar alguns professionals que han estat cabdals per al nostre projecte de metodologia motivacional. Amb el seu compromís i des de les seves àrees de coneixement han contribuït a desenvolupar i implementar aquesta feina amb èxit. Els seus noms són en Carles Soler, que és l'exdirector, com ja s'ha dit, general de Rehabilitació i Sanitat, en Jesús Martínez, com a cap d'àrea d'innovació i gestió de coneixement d'aquí del centre d'estudis, l'Anna Sandicier, que avui no hi és, però que ha estat la tècnica gestora que ens ha recolzat a les comunitats de pràctica. Ara tenim a l'Helena, tenim a l'Aliana i fins i tot a la Noelia, que ha arribat a ajudar-nos també últimament. I també una menció especial a Manel Muntada, que és un expert en gestió de les organitzacions, que ens va adreçar a tots en el moment inicial del projecte, que estàvem una mica perduts. I després va donar pas a que aparegués una altra persona molt important també per nosaltres, que és la Núria Tria, que és antropòloga i que ens va ajudar a situar els casos no només a l'àmbit penitenciari, sinó també en un context, m'atreveria a dir, sociocultural, perquè els interns al final tots sabem que han de tornar al carrer, que han de tornar a una realitat fora, on nosaltres de vegades en l'àmbit penitenciari ens centrem molt en els nostres programes de tractament i no sé si perdem de vista alguna vegada que això faci. I la Núria ens va dir, ei, ens va centrar. O sigui que molt bé, molt, molt agraïts. També volem donar les gràcies al Toni Gual perquè el Toni Gual probablement és el major expert que hi ha a Espanya en quant a entrevista motivacional que ens va ajudar a reformular els casos, ens va ajudar a que ens formuléssim preguntes de si allò que estàvem fent era el que pensàvem que estàvem fent. És a dir, es va posar davant d'un mirall i ens va ajudar molt a fer-nos amb les habilitats i amb les tècniques de la pròpia entrevista motivacional. I també vull fer un especial agraïment a Fèlix Raiz, un psicòleg fantàstic que va ser membre de la COP i que, malauradament, avui ja no hi és entre nosaltres. Sense ells, aquesta iniciativa no hauria estat possible, segur. I els agraïm de tot cor la seva dedicació i la seva implicació. Volem també, encara una mica, que aquest espai sigui un lloc de trobada, intercanvi i aprenentatge mutu.
tots tenim experiències úniques i valuosos coneixements per compartir. De seguida es durà a terme un col·loqui on es posarà de manifest diferents maneres d'entendre l'adaptació de les tècniques i habilitats de l'entrevista motivacional a l'entorn penitenciari. Però abans volem compartir un petit vídeo amb dues companyes, la pròpia Núria Suárez i la Judit Sánchez, que reflexionen sobre les lliçons apreses sobre el mètode motivacional en l'àmbit penitenciari. Abans de venir a l'entrevista motivacional, no coneixia gairebé res de l'entrevista motivacional, tot i que sí que sabia que en algun moment s'havien fet cursos en el centre d'estudis. I sí que era coneixedora de que hi havia professionals que havien fet aquests cursos i que treballaven molt amb les persones des de la tècnica de l'entrevista motivacional. La primera vegada que vaig sentir a parlar d'entrevista motivacional va ser quan estava fent un màster de teràpia familiar. En el temàtic que ens van donar sortia aquest concepte i una mica més tard, abans de començar a entrar amb el temari, un company meu de feina em va explicar el projecte i em vaig començar a interessar una miqueta més per ell. La veritat és que el meu company de feina em va explicar molt bé com funcionava el grup i això va ser el que realment em va motivar per formar-hi part, no? Per aprendre una miqueta més, per saber més de com encarar les entrevistes amb els interns. El que em va motivar a participar en el grup va ser que una persona que tenia coneixements d'un professional que formava part d'aquest primer grup pioner de l'entrevista motivacional i que coneixia perfectament i em coneixia a mi, sabia com jo treballava i una mica les meves característiques com a persona i professional, va pensar que em podria ser interessant i que podria encaixar bé dins del grup de l'entrevista motivacional. El que va significar per mi va ser molt perquè vam estar molt de temps. Vam estar, no recordo, però potser vam estar 2 anys o inclús pot ser que estiguéssim 3, 2 i mig. I llavors vam passar com per diferents períodes, no? Llavors, bueno, vam tenir la gran sort de que tinguéssim una sèrie de persones que ens van instruir des de diferents àrees i en un inici en la creació del grup teníem el Manel Muntada, després més tard a nivell més específic de l'entrevista motivacional van rebre unes classes magistrals del Antoni Gual, que és el referent de l'entrevista motivacional, i més tard va venir la Núria Tria, una antropòloga que també ens va ajudar moltíssim a fer tot un tema de tasca de treball de casos. L'entrevista motivacional m'ha servit per encarar les meves entrevistes d'una manera diferent. Al principi potser ens enfoquem molt en nosaltres mateixos, no? En quina és aquella informació que nosaltres necessitem o quin és el temps que nosaltres tenim per tal de poder fer aquella entrevista. Llavors, l'entrevista motivacional m'ha ensenyat que no és així, que és al revés, que és l'intern el que ha de marcar aquest temps, el que ha de trobar el seu espai, amb el que has de vincular per poder obtenir allò que necessites tu, però a més perquè amb ell li sigui d'utilitat. Per mi, participar en el grup ha tingut un pes important, sobretot des de l'inici, no? Des del moment en el que vam fer la formació amb el doctor Wall i a partir d'aquí després poder posar en pràctica tots aquells coneixements apresos i poder compartir els diferents casos o en els diferents moments en els que estàs estancat i que no saps com acabar de gestionar, poder-ho compartir amb altres companys que tinguin una altra visió, un altre tipus de formació, però que tothom acabi pensant en el mateix, no? Que cada un et pugui donar diferents eines o diferents tècniques per poder sortir d'allà i veure-ho des d'un altre tipus de perspectiva. La meva experiència dins de el grup de l'entrevista motivacional, jo personalment la valoro com a molt favorable perquè és molt difícil en aquestes cases
o jo mai ho he fet grups com de supervisió. Llavors, per mi el fet de que tinguéssim un grup en un inici durant molt de temps tancat va permetre establir tota una sèrie de vincles entre aquests professionals que quan treballàvem els diferents casos que aportàvem cadascú de nosaltres, no era únicament aprendre del meu cas, era aprendre del meu cas i de totes les mirades de tots els professionals que estaven allà i aprendre de tots els casos que aportaven els companys i de les diferents mirades que ens aportaven. Haver conegut les tècniques de l'entrevista motivacional m'ha servit principalment en el meu dia a dia a la feina, no? En l'hora de fer les entrevistes o de crear aquest vincle amb l'intern, fins conèixer aquesta nova manera de fer, potser em qüestionava molt quin era el problema, no? Com arribava el vincle, com arribava a aconseguir allò que es necessitava. Però a partir de conèixer una mica totes aquestes tècniques, el tema de les preguntes obertes, m'ha servit per poder enfocar la meva entrevista de manera diferent, per fer que el procés sigui més de l'intern i que sigui ell el que sigui conscient del procés de canvi, del que pot anar aprenent i millorant dia a dia. A mi el que em va portar la entrevista motivacional és com tecnificar i posar un mètode a tota una... a tota una forma de treballar que jo abans, des d'abans d'arribar a l'entrevista, al grup de l'entrevista motivacional, ja ho feia. El que em va aportar és consciència de la necessitat del silenci, molta consciència de la necessitat de l'escolta, molta consciència de mirar l'altre des de fer-li les preguntes necessàries o oportunes per jo no donar les explicacions de lo que has de fer. Doncs, amb la majoria de gent que ha parlat pensen que és una bona tècnica per poder-la estudiar i per poder-la tenir cada un de nosaltres. I creuen que seria convenient poder fer aquest curs o aquesta formació anualment perquè tothom anés agafant aquestes tècniques per poder-les utilitzar en el dia a dia. Hi ha hagut interès per part d'aquells professionals que sense tenir coneixement, com he dit abans, de l'entrevista motivacional, pues ja estan aplicant l'entrevista motivacional també, possiblement des d'un lloc més intuïtiu, no? O més de compassió. És que no sé quin és el concepte que hauria d'utilitzar. Però persones que ja són molt empàtiques, persones que tenen una gran motivació, doncs possible, sí que em preguntaven, però què feu allà a l'entrevista motivacional, no? I sí que considero que hi ha persones que podrien estar interessades en tot el que és el mètode, no? I la forma de treballar amb l'entrevista motivacional. Sí que crec que tampoc és per totes les persones. Crec que, bueno, que igual que existeixen diferents escoles, diferents vies o diferents línies a treballar, doncs l'opció, la possibilitat de fer ús de l'entrevista motivacional és per un perfil de persones que considero que han de tenir d'origen un tarannà determinat. En moltes entrevistes que hem pogut fer amb altres membres de l'equip, sí que és cert que quan tu estableixes un vincle, quan tu fas un tipus de preguntes determinades, no? O quan utilitzes, no sé, més l'escolta activa o les preguntes més obertes, sí que els companys es pregunten, no? Per què utilitzes aquestes tècniques o per què no segueixes sempre més el model més directriu, no? Llavors s'interessen pel tema, per l'entrevista motivacional, i llavors és un bon moment per poder compartir el que s'ha fet i el que he après en aquest temps. Jo faig ús de l'entrevista motivacional? Sí que faig ús. Feia abans, faig durant i faré sempre, perquè, bueno, perquè considero que
perquè considero que és la via, bàsicament, que és la forma en la que hauríem de treballar. Tot i així també entenc que no és l'única i que no tothom ha de treballar a través de l'entrevista motivacional ni ha de ser el seu guió ni el seu mètode per desenvolupar la feina dins de la institució penitenciària. Com he dit anteriorment, veig totalment factible la implementació de l'entrevista motivacional a dins del nostre sistema penitenciari. Crec que és una eina, una tècnica molt útil, molt, perquè com a professionals tenim una manera de funcionar i ens encallem moltes vegades. Són coses del directe. Això, afortunadament estava finalitzant i llavors sí que si és possible recuperar la presentació, però a la següent diapositiva, que si no recordo malament serà la diapositiva número 9. Ara, en definitiva, finalment el que volíem explicar-vos és que el que hem fet és adaptar l'essència de l'entrevista motivacional. És a dir, no és ben bé l'entrevista motivacional, perquè nosaltres quan vam veure de diferents tècniques també vam parlar de l'entrevista centrada en solucions o vam parlar de diferents metodologies. Bueno, no vull enrotllar-me amb aquest tema, però sí que és veritat que vam intentar era agafar l'essència del millor per portar-lo al nostre entorn, perquè l'entorn penitenciari, com ha dit abans la Núria, és un entorn dur. I és un entorn on la gent no està per voluntat pròpia. I llavors, generar la motivació és difícil. Nosaltres tenim diferents, com molts de vosaltres sabeu, tenim diferents eines que ens ajuden a motivar els interns. Tenim el PIT, el Programa Individualitzat de Tractament, o tenim el Sistema d'Avaluació Motivacional, el SAM. I llavors, això són mètodes ben bé, podem dir, estàtics. Però no comptem amb la motivació intrínseca. I les tècniques del mètode o de la metodologia motivacional el que pretenen és que l'intern activi la seva motivació intrínseca i prengui les decisions per si mateix perquè, com dèiem abans, no es vinculés més al seu propi tractament i, en definitiva, al seu procés de reinserció. En definitiva, el que hem tingut en compte en tot moment són les necessitats dels interns i les internes, les particularitats del nostre sistema penitenciari i els reptes que enfrontem. Avui us presentem els resultats d'aquest treball d'adaptació i us convidem a explorar-lo conjuntament per veure què podem seguir millorant-lo i refinant d'aquest enfocament. Per acabar, aquesta jornada és una oportunitat per celebrar el que hem aconseguit amb l'entrevista motivacional. Volem reconèixer els professionals que han estat clau en el nostre projecte i volem agrair especialment al CECFE i al GETEM per ajudar-nos i acollir-nos a donar a conèixer la nostra feina. Avui volem presentar el document de casos pràctics que posarem a la vostra disposició, com us ha explicat el Xavi, i a més tota una sèrie de vídeos on presentem diferents casos que ens podem trobar dins de la institució penitenciària. I sobretot volem promoure la reflexió, aprendre junts sobre l'entrevista motivacional adaptada al nostre entorn professional. Agraïm la vostra presència i el vostre interès en aquesta temàtica tan rellevant per tots nosaltres. I esperem que aquesta jornada sigui una experiència enriquidora per a tots i totes. I ara donarem pas al col·loqui Lliçons apreses d'haver participat de la metodologia motivacional. Gràcies. Gràcies.